Hola, molt bona vesprada. Li diuen Blas Cabanilles, té 28 anys i ha estat ingressat a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia durant 2 mesos i mig a causa de el coronavirus, la Covid-19. Afortunadament, ja fa uns dies que està a casa, actualment és immune. Es poden imaginar l'experiència viscuda per aquest jove de Gandia. Podríem dir que és tot un referent de lluita i de superació. I anem a sa casa. Blas, bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Molt bé. Bueno, abans de res, dir-te que és un plaer, satisfacció absoluta de parlar amb tu. Deia jo, vas estar afectat per la Covid-19, 2 mesos i mig ingressat en l'Hospital Francesc de Borja de Gandia. Parlem de tus mitjans de comunicació com a l'ingressat més jove per coronavirus. Comenta'ns, sobretot, com estàs ara? Ara estic bé. Em queda molta rehabilitació perquè hi ha algunes seqüeles, sobretot físiques. He perdut molta massa muscular, per exemple. I res, agrair primer que res la labor dels fisioterapeutes, que són els que fan possible que tornes a una vida normal, no? Després d'estar tant de dia en el llit i això. 2 mesos i mig. Sí. Jo no sé si recordes, com recordes, perquè tu estàs a casa des de fa unes 2 setmanes, com recordes aquests 2 mesos i mig, Blas? És curiós perquè jo vaig estar sedat prou dies, vaig estar ingressat en planta 2 o 3 dies al principi, ja rumiava un poc que podia ser coronavirus i em van dir que anaven a sedar-me. Després vaig estar sedat 13 dies, vaig estar una setmana despert i altres 13 dies sedat. Per tant, jo quan vaig despertar no va ser un clic, de repente soc conscient, sinó vaig tardar 2 o 3 dies a ser un poc conscient de despertar-me la segona vegada, de veure què és el que estava passant, i ahir vaig estar en la UCI i després en planta una altra vegada. Suposa que deuen ser moments durs, Blas. La veritat és que és un poc com tornar a nàixer, no? Quan vols donar-te compte ja estàs acostumat. Aleshores, és més estrany tornar a casa, fer les coses que feies abans, que no de repent veure't allí ingressat. Clar. Al principi, com va començar tot? Anem al principi de tot, abans d'estar ingressat en l'hospital, com es va donar aquesta situació? Perquè tu vius amb la teva parella a casa, els teus pares també viuen a Gandia. Com va ser aquest moment? El trobaves mal? Notaves alguns símptomes? Tu ja pensaves que podria ser coronavirus? Sobretot molta febre. Vaig estar els primers dies a casa que vaig arribar fins i tot a 40 de febre. I en principi era l'únic símptoma. Ja vaig anar al centre de salut, em van donar antibiòtic, però no millorava, i ja vaig anar a urgències de l'hospital, em van veure alguna cosa estranya en una placa que em van fer i ja me van ingressar directament. Clar, això ha de ser cap a finals de març? 18, 19 de març, sí. Clar, portaven pràcticament... Sí, digues. Crec que va ser el 5 en Gandia afectat per coronavirus, una cosa així, dels primers. Clar, era al principi quan encara, sí, sabíem els símptomes que hi havia, però hi havia molta incertesa encara, que en aquest moment feia més dura encara la situació, no? Clar, estava començant tot i, de fet, jo quan em vaig despertar 2 mesos, quan ja vaig ser conscient 2 mesos després que la família em contava coses, jo no havia viscut res del coronavirus. Per tant, tota aquesta nova normalitat ha sigut molt més estranya d'afrontar. Clar, és trobar-se com una nova realitat, no?, que vivim a l'exterior. Tu vas dir que vas acabar en la UCI. Clar, en la UCI no podies rebre visites, suposo. No, vaig estar en total, sedat i tot, 47, 48 dies en la UCI, i sols es van poder rebre visites justament l'últim dia que jo vaig estar ingressat en la UCI. El dia següent ja vam passar a planta i allí sí que podia estar en la meva família. Clar, jo m'imagino aquest moment, després de quasi 50 dies sense poder rebre la visita de la teva parella, de la teva família directa, m'imagino com va ser aquest primer moment i vull que tu ens ho contes, com si d'una pel·lícula es tractara. Una vegada ja en planta, com va ser aquest moment, Blas? El primer moment, com te dic, va ser en la UCI, que era mitja horeta de visita, i van vindre els meus pares i la meva parella, es van repartir 10 minuts cadascú,
I jo recordo aquest dia, aprofité també per agrair la labor del personal sanitari perquè em van afeitar, em van sentar en un sofanet que hi havia per a poder rebre les visites, no? Un poquet més decent. I ho recordo amb molta felicitat perquè és el que tu dius, un munt de dies sense veure'ls, sense saber com estaven, encara que jo parlava amb ells per videollamar, però no és el mateix. En la videocrida pots estar un minutet o per ahir, i això va ser molt especial, sí. Clar, esa videotelefonada a través del personal sanitari que t'ho facilitaven, no? Exacte, jo al principi no tenia forces ni per a agafar el telèfon, per tant, han sigut, tot el que m'han regalat, diguem, les videocridades, no sé, contestar els whatsapps o tocar per telèfon, tot ha sigut gràcies al personal sanitari que es preocupava de fer més dels que els tocava. Sí. Per això, cada dia, a les 8, a les 20 hores, a les 8 de la vesprada, tots hi siguem als balcons, a les finestres, per aquest aplaudiment solidari d'agraïment d'aquests professionals que estaven a primera fila, entre ells el personal sanitari, que jo suposo que després, una vegada fora, hauràs vist totes les publicacions i vídeos que s'ha fet durant aquests dies, no?, en les xarxes socials. Sí, sí. La veritat és que han estat molt pendents de mi i estic supercontent, sí. I després, tu quan estaves en la UCI, per exemple, clar, tu no podies escoltar les notícies, no podies escoltar la ràdio, no podies veure la televisió, estaves completament desconnectat, tot i que alguna cosa el contaven els sanitaris? Sí, exacte, els sanitaris anaven contant-me, però molt poquet. Va ser després, quan vaig arribar a planta, quan ja al principi tampoc m'apetia molt veure les notícies, però després del que em contaven els meus familiars i el que veia per la tele sí que ha pogut anar enterant-me. I si és el donen l'alta, ese moment, com és ese moment? Doncs bé, és quan vaig aixís de la UCI ja va haver molta gent ahí esperant-me per aplaudir-me, personal sanitari i demés, i quan em van donar l'alta de planta igual, perquè al canviar de personal, diguem, coneixes a gent nova, els agafes també molt de carinyo, sí. I poder eixir, poder veure el cel, poder que et pegui l'aire, no? Després de unes coses tan simples que no et dones compte quan estàs a casa, però poden arribar a ser molt grans. Ho acabes de dir, i anava a fer-te referència a aquests moments. Coses tan senzilles, tan simples, que passen desapercebudes en el dia a dia. Suposa que tot això per a tu ara haurà canviat completament. Sí, és el que deia abans, que és com un nou naixement, no? I la gent no es dona compte si no els afecta de primeres que això no s'ha acabat, que hi ha que anar molt de compte, que el pot tocar a tu o a algun familiar i que hi ha que estar previnguts, fer cas de les indicacions, perquè pots perdre un munt de coses sense donar-te compte. Sí. Blas, tu estàs, comentem, 2 setmanes que estàs en casa, sí. Estàs rebent atenció diària, comenta'ls, atenció sanitària, no? Sí. Estic en alta hospitalització domiciliària, perdó, sí. Que perquè tinc algunes cures, d'estar tant de dies encamat i algun medicament que per sort ja m'han llevat . I sobretot rehabilitació, molta rehabilitació. Vaig un parell de dies al gimnàs de l'hospital i allí em claven canya. Dèiem, us comentaves que has perdut massa muscular, jo no sé si no t'importa, podries dir-nos quants quilos has perdut en estos temps? No sé el que pesava abans, però ara pesa 50 quilos. Clar, 50. Hauràs perdut totes les forces. Sí, no. De fet, quan estava a l'hospital apenas podia manejar-me. El primer de rehabilitació era fer 4 passes. O sigui que... I ara ja, en l'ajuda de l'andador, de la cadira de rodes, inclús sí que faig algun passeiget per mi mateixa, no? Que sols sí. Això ja és un regal. Tu ara, comentaves, eres immune, estàs rebent aquesta atenció, no sé quin és el futur pròxim, continuarà encara aquesta atenció a domicili, continuaràs anant a rehabilitació, quin serà el procediment, ja t'ho han avançat? Anem sobretot dia a dia, perquè és complicat saber el ritme de l'evolució que pot tindre cada pacient, és diferent. Aleshores, de moment aniré al gimnàs, vindran a casa, de moment... Que jo sàpiga tot l'estiu i en setembre veurem.
Escolta, Blas, sabent que tu parlem d'una passió teua, que és l'escriptura. Tu escrius, tens alguna publicació que d'altra. Ara és un moment per a dedicar-te a aquesta passió i jo no sé si abocar en el paper en blanc noves experiències, si ja has fet alguna creació literària referent a tot el que estàs vivint ara. Sí, de fet, els meus amics em diuen que escriga un llibre, no?, sobre la meva experiència amb la Covid-19. Sí, la veritat és que ara tinc prou de temps, tinc algunes idees, encara he de tornar a acostumar-me, no?, al paper en blanc o a aquesta rutina d'escriure, però sí que m'agradaria, sobretot, ahir vaig llegir un llibre d'Adriana, que és la meva padrina literària. Adriana Cerlich. Que contava la seva experiència amb el càncer i em va donar moltes forces per a, encara que sigui en forma de poesia o de relat, plasmar un poc el que m'ha passat. Sí, sí. Jo no sé, Blas, tu, quan el van diagnosticar la Covid-19, estaves treballant, estaves estudiant, el va trencar alguna activitat? Sí, jo sóc mestre de valencià. De fet, eixa setmana s'acabava la presència en els col·legis, sí. Però han continuat fent-ho tot online i jo no he pogut estar en les meves classes, òbviament. Clar, ara és recuperar-te i després ja en parlarem. Després ja veurem, sí. Blas, jo no sé, anava a dir-te que aprofitaràs per a donar un missatge, perquè estem parlant de que ja estem fora de l'estat d'alarma, este passat cap de setmana, es va posar el punt i final a l'estat d'alarma, però jo crec que ningú millor que tu, perquè sí, parlem de responsabilitat individual i social en general, però no deixem de veure situacions que ens alarmen, que ens indignen. Jo suposo que tu, com a una persona que ha estat 2 mesos i mig en la UCI, un llarg temps, sedat, quin és el missatge o com què sents quan veus aquestes imatges d'irresponsabilitat absoluta? El meu missatge va sempre per als joves, perquè es pensen que aquesta malaltia és una cosa de gent major, no? I de fet, en l'hospital es sorprenien de que tenia 28 anys. I el meu missatge és aquest, que et pot tocar a tu, per molt que tinguis 15, 10, 25 o 35. És que has d'anar molt en compte sempre. I pareix que si no et toca a tu, no fas cas. I ha d'anar molt en compte, sí, sí. I complir les normes, no? Que d'això es tracta que no n'hi hagi un rebrote. Sobretot complir les normes, encara que el molesti la mascareta. Més em molesta a mi, que l'ha portat 3 vegades. O sigui que... Més molesta, no?, estar ingressat i estar en la UCI sense saber quin serà el teu futur. En algun moment, Blas, va passar alguna cosa pel cap que ara t'arrepentixes d'haver-ho pensat? Estant ingressat? No, la veritat és que no. Ja et dic que vaig anar recuperant la consciència a poc, quan em vaig adonar que ja estava acostumat i tot eren bons pensaments, també gràcies al personal, a veure quan veurà la meva família o d'ací un ratet hi haurà ja una videocridar. Aleshores, en estat d'ànim, la veritat és que ha estat prou bé. Blas, com li diuen a ton pare i a ta mare? A mon pare li diuen com a mi, Blas, i ma mare es diu Magda. Com? Magdalena. Magdalena, jo suposo que Blas i Magdalena, tu estàs sent a casa, la teva parella, Blas i Magda, els teus pares, jo crec que estigues ahí tots els dies. Tots els dies, perquè de fet ja es van acostumar quan estava ingressat a planta que anàvem fent torns i van dir, ara que el deixem a casa no anem a estar sense vore't. I tots els dies estan així. I tu encantat. Jo encantat, però també no oblidar la labor que fa la meva parella, que està tot el dia així pendent de mi. Sí. I jo intento fer tot el que puc, no?, de forma més independent, si mal se arreplegarà sol o altre, però arriba un moment que és ella sempre la que està al meu costat. Bueno, no fa falta que ho diguem, però sabem que la teva parella estarà ahí i ho farà de la manera més... doncs no sé, a molta gana i que esperava que estigués ahir a casa i cada dia, ahir al teu costat, els teus pares també, i ara el que necessites és molta atenció. Suposa que, jo no sé si quan reps visites ahir a ta casa, les persones han de portar alguna protecció especial de cara a tu? Sí, han de portar la mascareta i guardar la distància perquè encara que jo siga immune al coronavirus, soc dèbil a altres malalties més comuns, com un simple constipat, que ara seria
Vamos. Sí. Seria molt greu. Clar, ara estaràs en una situació, en un sistema de defensa baix pels mínims. Blas Cabanilles, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, per deixar que es colem a ta casa, a través d'aquesta finestreta que estem veient. És un plaer parlar amb tu. Tots els mitjans de comunicació hem parlat de tu, després, sobretot, quan estaves ingressat, després de l'alta, hem vist aquests vídeos que s'han penjat a les xarxes de quan el van donar l'alta en la UCI primer i després l'alta definitiva. Bueno, ara estàs en hospitalització domiciliària, tot va bé. Una forta abraçada, enhorabona, i ja sabem que estàs rodejat d'aquestes persones que t'estimen i que van cuidant-te cada dia. Encantat d'estar amb vosaltres i de la vostra atenció. Una forta abraçada. Gràcies, Blas. Adéu. Posem nosaltres, ja veuen, volíem agafar el testimoni, és tota una experiència, ese missatge que ell ho ha superat i d'alerta a totes les persones perquè continua esa bactèria, el virus, el bitxet, que diuen, continua ahí i hem de continuar guardant la distància social. Posem el punt final. Ara fem una ullada perquè les escoletes municipals de Gandia comencen a manejar-se per a posar-se en marxa i així hi ha un vídeo que s'arriba des del Departament d'Educació que gestiona la regidora Carmen Fuster. L'Ajuntament de Gandia, des del Departament d'Educació, us convida a una visita virtual per la xarxa d'escoletes infantils municipals per a que aprecieu i vegeu l'entorn en el que van a desenvolupar-se els vostres fills. Un entorn segur, un entorn que invita a disfrutar, a gaudir, molt lluminós i en uns amplis patis per a poder realitzar les activitats educatives. Cal destacar l'equip humà que disposem, que està excel·lentment format per a donar resposta a la tasca educativa que necessita el nivell de 0-3 i simplement donar-vos la benvinguda a totes i a tots i us esperem per al curs 2020-2021. La família és el primer espai educatiu i és per això que mitjançant la comunicació constant i diària, especialment en els moments d'entrada i d'eixida de les seues filles i fills de l'aula, creem un vincle de seguretat i confiança que ens facilita la nostra tasca a l'escola. Per a nosaltres, les famílies són l'eix fonamental de tota la nostra tasca educativa. Sabem que deixen a les nostres mans allò que més estimen. Som conscients d'aquest acte i per això tot l'equip educatiu estem al costat de les famílies a cada moment, per tal d'orientar-les, coordinar-nos i compartir els primers anys de vida dels seus fills i filles. El projecte educatiu de les escoletes es basa en una educació viva i activa, fonamentada per el xoc i per l'experimentació, on les emocions i els valors són els grans protagonistes. En els nostres centres educatius proporcionem un entorn de seguretat i confiança, on el xiquet i xiqueta es senta protegit i feliç a través d'una atenció individualitzada a totes les seves necessitats biològiques, emocionals i socials, basant-nos en un aprenentatge que aprofite la curiositat i interès dels xiquets i xiquetes. Els proporcionem una experiència on desenvolupen la seva autonomia dia a dia.
Cadascuna de les escoletes té la seva pròpia identitat, tot això treballant de forma coordinada en un únic objectiu, el benestar dels xiquets i xiquetes, cooperant en altres institucions educatives, socials i lúdiques. Els equips educatius de les escoletes són molt complets i complementaris entre si, de manera que garantin una educació global als nostres xiquets i xiquetes. Des del Departament de Logopèdia ens encarreguem de previndre, tractar i avaluar els possibles problemes relacionats amb el desenvolupament del llenguatge i la comunicació. A més, donem suport a les famílies mitjançant tallers, xerrades o solventant els dubtes del dia a dia. A la xarxa d'escoles infantils comptem amb un grup de personal qualificat i en contínua formació. Reciclatge que enriqueix les aptituds i capacitats dels treballadors i treballadores, de manera que ens ajuda a estar actualitzats i previnguts per a les noves circumstàncies. Entretant, un exemple de formació important per al tram 03 són els primers auxilis. A cada centre comptem amb un de xòquer per a possibles atragantaments. Totes les escoletes tenen cuina pròpia, els quals tots nosaltres confeccionen conjuntament un menú adequat per poder oferir a les vostres filles i fills una dieta equilibrada i variada, sempre elaborada amb productes de proximitat. En l'equip de treball de les escoletes municipals de Gandia comptem també amb el personal de neteja, part fonamental per poder garantir una màxima higiene al centre durant les 8 hores de jornada educativa. Com a cas puntual, degut a la situació que estem vivint contra el Covid-19, tots els centres han sigut degudament desinfectats. Com a mare d'un alumne de les escoles infantils, m'agradaria destacar la tasca que fan les educadores en la sociabilització dels xiquets i l'implicació que tenen en les famílies per treballar un tema tan important com són les emocions. Mi experiencia en la escoleta ha sido fantástica. En primer lugar, quiero destacar el equipo formado por las chicas, que son todas maravillosas. En mi caso, la tutora de mi hijo siempre ha estado apoyándonos en cualquier duda que nos ha surgido en su educación. Os animo a que traigáis a vuestros hijos a las escoletes de Gandía. Por la calidad humana de las educadoras que desde un principio nos hacen sentir en familia. Logran tanto ellas como los niños y los padres que hagamos piña.
I ja és el moment de posar el punt i final, fins així tot el que teníem preparat en este des de Magazine Atlesafor. Demà és festiu, però recorden que després demà dijous tornem amb més continguts. Es poden seguir cada dia de dilluns a divendres a partir de les 2 en una primera edició i ja saben que sempre tenen tot el contingut del Magazine de Atlesafor i de la resta de programes en la web atlesafor.com. Gràcies per la seva atenció un dia més i els esperem així.